I ara, per últim, ara anem a fer ja totes les parts seguides. Jo vos vaig ajudar, vos diré la lletra A, la lletra B, val? Jo vos ajude i després ja vosaltres a soles. La A. Se fa dos vegades. Una més. I la última. I ara la B. I ara ja al final. Penseu que la percussió corporal se fa per a sentir la percussió i el ritme en el nostre cos. No hem de fer-la fort perquè ens farem mal i perquè la intenció no és que la escolten altres persones, sinó escoltar-la, sentir-la nosaltres en el nostre cos. Així que la podem fer suau, de manera que no ens piquen les mans, que no ens fem mal. Bé, ara vos toca a vosaltres. Ja hem vist que la dansa russa de Tchaikovsky és la primera part A més la B més la A i ja el final. Ara vos toca a vosaltres a soles.